El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma, ahora somos bar-restaurante Vela, totalmente reformado. En él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa, a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. El Teatre Núria Espert s'omplirà de vida altre cop. La nova temporada de teatre ha estat presentada pel regidor de Cultura, Juan Pablo Eas. En aquest any tan complex, però nosaltres seguim apostant per la cultura en les seves diferents manifestacions i per tant reprenem l'activitat del Teatre Núria Espert, que es va haver d'interrompre per la pandèmia. Encetem una nova programació, que és una programació modesta, una programació que a més aporta varietat, diversitat de gèneres, d'estils. Enguany, coincidint aquesta temporada amb el 10è aniversari de la inauguració del Núria Espert. I quina millor forma de celebrar aquests 10 anys amb la tornada de Núria Espert, que és la gran actriu catalana que dona nom al nostre teatre. Amb totes les mesures de seguretat i un aforament del 50%, la temporada acollirà un total de 8 representacions, entre arts escèniques i espectacles familiars. Una programació que té 5 espectacles, 4 clarament d'adults, un mixt que combina adults i nens i nenes a partir de 9 anys i 3 espectacles familiars, tot envoltat en les màximes mesures de seguretat. Per celebrar el 10è aniversari, la temporada de teatre comptarà amb l'actriu que dona nom al mateix teatre. El 28 de novembre podrem gaudir de la representació de Romancero Gitano, amb Núria Espert. Aquesta part d'alegria de tornar-nos a retrobar amb la Núria Espert 10 anys després aquí al nostre teatre, i a més amb una obra lorquiana, el Romancero Gitano, que a més Lorca també impregna molt el nostre teatre. Està situat a la plaça Federico García Lorca. Els abonaments, entrades i tota la informació ja la podeu trobar a la web del teatre, www.teatrenuriaespert.cat.